Hola Menorca, s'ha diagnosticat un nou positiu que està en seguiment per Sesubac i un pacient que estava ingressat a planta d'Esmateu Orfila ha rebut salta. Així, els positius actius per Covid-19 són 67 persones. Medicina interna té 4 ingressats, cures intensives 4, professionals positius n'hi ha 2 i Sesubac atenen a 57 pacients. L'Ajuntament de Ciutadella ha obert el procés de selecció de personal per a constituir una bossa de treball per a la categoria laboral administratiu per al patronat municipal de l'hospital. El termini per presentar les sol·licituds acaba dia 23 de febrer. Les bases estan penjades al web de l'Ajuntament. Més per Menorca veu en la nova remodelació del govern proposada per Armengol la voluntat de reubicar persones del PSOE en els nivells insular, estatal i autonòmic i que la maniobra du una tènua pàtina de canvi estratègic en la creació d'una nova conselleria de fons europeus. Així, idò, ara tindrem una altra conselleria patchwork, que diem nosaltres, és a dir, una conselleria formada amb àmbits polítics absolutament inconexos entre ells, no? Fons europeus, cultura i universitat, i amb aquesta remodelació serveix per convertir una altra conselleria, en aquest cas la vicepresidència, també en una conselleria patchwork, és a dir, transició energètica i sectors productius, ara serà transició energètica, sectors productius i memòria democràtica, que ja em diran què té a veure la memòria democràtica amb la transició energètica. Tot aquest desordre organitzatiu té un cost en termes de major confusió, menor claredat de les polítiques i menor eficàcia de les polítiques. I per tant, nosaltres, com a poder legislatiu, que tenim com a feina controlar el bon funcionament de l'executiu, ja augurem que totes aquestes conselleries fetes a mida de les fílies i les fòbies dels consellers no són una bona manera de governar. Compartir l'autèntic és un plaer. Hola Menorca, arriben dies de primavera, arriben dies amb boires, amb bon temps i amb vents fluixos, anant per parts, demà dimecres ja notarem una pujada de temperatura, sobretot en ses màximes. Mirau, 17 graus de màxima a Menorca i 5 de mínima, ses mínimes ja veus que encara queden fresques. Vents de sur, de migjorn, però en principi fluixos, res destacable, i cels estirats, tal vegada en qualque pinzellada de nigulats alts, i boires i boirines tant de bon dematí com de vespre. Per dijous, més de lo mateix, un temps exactament calcat, boires, boirines, aquests nigulats alts, molt de sol, vents de migjorn pràcticament fluixos, sempre amb aquest component sur, però fluixos, i temperatures de 7 de màxima i pugen les mínimes fins a 9 graus de mínima. I per divendres, un altre dia espectacular, un altre dia amb boires, boirines, sol i nigulats alts, i vents variables, fluixos, és a dir, pràcticament vents en calma. Dies espectaculars per gaudir de Menorca, que en aquesta època de l'any està verda, està preciosa. És a dir, que aprofitau perquè a finals de febrer, amb un temps agradable. Moltes gràcies a tots i molta força.